davant de la porta de l'escola Aurora. Us vinc a informar que el Nemo ja està estat i ara us informarem més informació a la 9. I Martí, el d'Aprendre més. Com veieu, tota l'escola està buscant el Nemo. Perquè quan anava d'excursió amb el seu mestre a l'escola, no va fer cas al seu pare que no es separés del grup i després es va acostar massa a un vaixell d'un pescadors el van agafar. Em podeu ajudar a trobar el Nemo? Saps el que es pregunten tots, no? Hola, soc l'Andreu. L'última novel·la que sabem que el Nemo és en una bossa amb les mans del submarinista. Si sabeu a quina ciutat està, els hi podreu dir als alumnes de cicle inicial. Això és tot per avui. Gràcies.